Hola a tothom, soc la Neus. Avui farem un postre a base de ratafia, d'aquí la Garrotxa, crema de casa nostra de la Fageda, tortell de Matafaluga. Per qui no ho coneixeu, és un tortell típic d'aquí la Garrotxa, també d'aquí Olot, a base de Matafaluga, i amb l'anís i juntament amb la ratafia farem un postres i el plat estrella, l'ingredient estrella, el nostre gelat de xocolata, dels més llaminers. Començarem. Farem una reducció de ratafia, més o menys un quart de litre. Això vindria a ser per unes 4 persones, més o menys. L'hem de tenir al foc ben bé uns 5 minutets, que cremi tot l'alcohol, i veureu la textura que ens quedarà caramelitzada al final. Doncs ja tenim la reducció feta, passats aquests 3-4 minuts. Ara farem la crema, les obrirem i les posarem en un bol. Molt bé. Aquest postre és totalment inofensiu per a les persones que no poden beure alcohol, o la mainada, les criatures, perquè es redueix, o sigui, s'evapora totalment l'alcohol i et queda una reducció de tot l'altre que porta la ratafia, però no us preocupeu perquè cap problema. Aquí anirem barrejant. Doncs un cop ben remenada la crema, la deixem a la nevera, i important que sigui ben freda. Si pot ser fer-la el dia abans, millor. El resultat seria aquest, no? Un cop freda, una textura una mica més líquida de la crema que tenim, simplement. Doncs un cop això la reservem i anem pel tortell. Farem primer unes làmines molt fines, bàsicament per decoració. Aquest tortell és típic 100% Garrotxa, és típic d'aquí casa nostra. En cas de que no poguéssiu aconseguir-lo, podeu substituir-ho per qualsevol massa, un toc dolceta, com un brioix, un altre tipus de tortell, el que sigui, hasta massa de croissant, un croissant sec que us hagi sobrat del dia abans, uns dauets, assecat al forn i perfecte. Doncs això ho posarem al forn durant uns 3-4 minuts a 120 graus. I els de decorar, simplement un parell de plates que siguin iguals en paper vegetal al centre, perquè quedi ben recte. Aplastem una mica, així es quedarà ben primet. I també al forn a 120 graus. Aquest en seria el resultat. Els dauets i les làmines cruixents. Un cop això ja només ens queda l'emplatat. En un bol, millor transparent, així els colors queden més vius i més bonics. Posem una base de crema, llavors uns dauets de tortell, una bola del nostre gelat, i per últim, per decorar, una làmina del tortell cruixent. Bé, desitjo que us agradi, que us animeu a provar-lo i que vagi de gust. Fins la pròxima!